Per començar un gran dia, com pot ser dissabte, el nostre cos necessita d'un bon esmorzar, així com canten els del Club Super 3. Super esmorzar. En el meu cas, utilitzaré els següents ingredients. Margarina, un aliment d'origen vegetal que conté àcids grassos essencials, vitamines i calci. També melmelada de gerds, que inclou sucres, carbohidrats i moltíssims minerals com potassi, calci, ioda, magnesi i sodi. També torrades. Aquestes ens aporten hidrats de carboni, fibra, sodi, potassi, calci i alguns altres aminoàcids. I per finalitzar, suc de taronja, que tot i no ser natural, sabem que inclou nutrients com potassi, vitamina C, fòsfor, magnesi, calci i d'altres sucres. Per a digerir tots aquests nutrients, el nostre organisme realitza un munt de reaccions químiques, el que anomenem la digestió. És un procés complex, en el qual enzims especials catalitzen la degradació de grans molècules en altres més simples a partir d'hidròlisi, és a dir, la utilització d'aigua per trencar els enllaços, de manera que l'ió H+ s'uneix a uns residus i l'ió OH- als altres. Quan l'aliment entra a l'estómac, s'uneixen ions d'hidrogen, la qual cosa fa augmentar el seu pH. Això estimula els sucs gàstrics, que són composats principalment d'àcid clorhídric. A causa dels canvis d'acidesa del pH, en els diferents trams del tub digestiu s'activen o inactiven diferents enzims que descomponen els aliments. És així, doncs, com la major part de l'energia s'assimila després, quan de la sang es passen tots els nutrients cap als teixits.